Somos va viure un vespre de 10. El Palma Futsal es presentava davant la seva afició contra un rival de renom, com el Pozo Múrcia. L'espectacle estava assegurat, però el més important era retromenatge a l'etern president, Miquel Jaume. Primer a la prèvia i després damunt la pista. Això sí, al minut 8, el Pozo Múrcia marcaria el primer gol del vespre gràcies a una canonada de Fernando des de fora de l'àrea. Guanyant remuntada inclosa sempre és més èpic. Més encara si l'empat arriba a 12 segons del descans. I així ho farien els d'Antonio Vadillo. Un dels debutants a Somoix, Xaguinha, posava les taules al marcador. Els palmesans serien els grans dominadors del segon temps. Primer amb nombroses ocasions, després, a més, amb encert i gols. Al minut 28, Xaguinha firma el seu doblet personal després d'una assistència d'Eloi Rojas. La samba brasilera també va fabricar el 3-1, jugada per la banda de Nunes i rematada d'Igor. Als darrers minuts, els murcians s'arrisquen en porter jugador i el Palma ho aprofita. Un altre dels fitxatges, Cainan, posa la cirereta un vespre perfecte dedicat a Miquel Jaume. Estoy muy contento con la equipaza, no solo mía, pero de toda la equipe. Sabíamos que sería un partido muy difícil contra un grande Pozo, un torneo muy importante para nosotros. Y es eso, estoy muy contento por la victoria y por los goles. Creo que en el descanso hemos arreglado un par de aspectos del juego que era importante, que la primera parte no estábamos haciéndolo, y creo que la segunda parte hemos estado muy bien, ¿no? Y hemos generado bastantes ocasiones y de ahí el resultado. Avui a les 9 del vespre i en directe pel web TV3, com dèiem, el Palma s'enfrontarà al Llevant a la final del Memorial Miquel Jaume. Els valencians, subcampions de Lliga, van remuntar contra el Betis a l'altra semifinal. Finalment van guanyar per 3-2. Raúl i Ivi van avançar el conjunt andalús a la primera part. A la segona, Ribillos, Gallo i Araca, aquest darrer o un minut del final, van remuntar el partit i es van classificar així per a la gran final d'avui vespre.